Gràcies a tots i a totes per venir en aquest curs. Aquest curs ha nascut d'un llibre que vam fer, 4 persones, Xavier Calafat, jo mateix, Ivan Montemayor, i els que parlaran demà, Albert Portillo i Eloi Gomà. Aquests dos són doctorants de l'historiador Xavi Domènech a la Universitat Autònoma. I tot això va venir a que ens vam presentar a un concurs d'assaig, no ens el van donar, però el llibre ja el tenim fet. I ens van començar a trucar a les portes diferents editorials, una de Mallorca, que s'anomena Illa Edicions, ens va donar l'oportunitat de fer el llibre i el tenim aquí. Llavors, el nostre objectiu era analitzar la història del republicanisme, sobretot perquè aquest any també se complien 150 anys de la Primera República, com veureu que l'UPEC va fer un acte especial per això. I clar, especialment partint de la Primera República, però també de la Segona, com s'havia desenvolupat el republicanisme en els diferents indrets dels països catalans, el País Valencià, les Illes Balears i aquí Catalunya. També perquè nosaltres som d'origen divers, vull dir, nosaltres dos som mallorquins, passa que jo he vist fa 10 anys aquí a Barcelona, Xavi Calafat ara també viu a Barcelona però va viure a València i té una connexió especial també amb el País Valencià. Llavors tenia aquesta visió molt oberta del que és els Països Valencians, Balears, València, etc. I gràcies a la lleialtat sencenca i a l'UPEC farem aquest petit curs explicant de manera oberta, us podeu fer preguntes en qualsevol moment, les coses que explicam en el llibre, que està aquí. Com deia, l'UPEC va fer a principis de 2023 un acte sobre la Primera República i per aventura també he de dir que em posa el nom del llibre amb una mica de trampa, perquè amb els països catalans, sí, però sobretot és una història de 3 ciutats, Barcelona, Palma i València ciutat. I dintre del que és Balears, jo xerraré, ara parlaré del meu capítol, com va dir que jo vengo a hablar de mi libro, ara parlaré del meu capítol, en concret de Mallorca. Jo sé que aquí a Catalunya hi ha una mica de confusió, les Illes Balears no existeixen les Balears. Una és de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa o de Formentera i després hi ha català, espanyol, etc. Hola! Quin és el curs? Vinc a una conferència sobre el republicanisme. És aquí, pren asiento. Ah, no? Sí, em sembla d'aquesta sala així com més... Sí. Doncs això, el que explicaré d'antecedents i de la Primera i la Segona República, jo m'he referit sobretot a la illa de Mallorca i més concretament a Palma. Existeix un tòpic recurrent a la història de Mallorca que té a veure amb un escriptor que és Santiago Rossinyol, que va fer un llibre que es deia La illa de la Calma. El Santiago Rossinyol era un modernista, van fer un viatge turístic, diguéssim, van ser els primers turistes, i van a Mallorca i li van agradar molt, els moixos, els gats pel port, se van dur com una imatge molt idíl·lica, i va descriure Mallorca com l'illa de la Calma. I aquesta idea de Mallorca illa de la Calma s'ha anat refermant, s'ha anat solidificant amb el temps. Passa que això ho hem d'analitzar amb bastant compte, perquè potser la calma moltes vegades és una calma que amaga conflictes que s'han hagut de callar, i una calma que en realitat és una història de conflictes que no s'han expressat, com aquells sopars tensos on algú no vol xerrar perquè potser serà un lío. Una mica aquest silenci, aquesta calma imposada, és una mica el que marca la història de Mallorca. Llavors, jo vull parlar una mica també de la lluita de classes que ha existit durant els segles a Mallorca com a antecedents de lo que serà el republicanisme. Perquè, com deia Mas, la història és el motor de la lluita de classes, és el motor de la història, i a Mallorca hi ha hagut revoltes, hi ha hagut motins, hi ha hagut lluita de classes, i d'aquestes revoltes la més important de la nostra història com a poble és la Germania de 1521. No, les Germanies. La Germania perquè només va haver una a Mallorca, no se xerra en plural, sinó de la Germania de Mallorca. Jo va estudiar molt bé a l'Ota, una historiadora que s'anom Maria Margalida Perelló, que va fer els seus estudis de màster i doctorat sobre això i que té un llibre sobre la Germania de Mallorca. I, és un període de temps entre el 1521, a València també hi ha les Germanies, que supos que potser en Xavi ho menciona, com a antecedent de la història d'aquest fil roig, de les lluites, que Antoni Domènech ho deia molt, la revolta és molt antiga, les revoltes
els motins, les lluites populars, les bullangues, tot això és molt antic. El poble en armes, el poble revoltat, han de mirar molt més enllà de la classe obrera industrial del segle XIX i tot això. No, antes han passat moltes més coses. Com deia, el 1521, llavors, el 2021, va haver també a Mallorca un gran moviment de memòria de la Germania. Ha hagut una gran commemoració en llibres, xerrades, documentals, fins i tot còmics, pel·lícules, etc. Germania, us explico, era un moviment pagès i menestral popular que va lluitar contra la corrupció de les classes altes del Regne de Mallorca, i durant un cert temps va haver a Mallorca un govern agermanat, és a dir, que Mallorca va estar durant aquest temps sense control del rei, sense control de la monarquia. Era un moviment contra la monarquia, però també contra les classes altes del Regne de Mallorca. El Regne de Mallorca, diguéssim, dintre del que era la Confederació Catalana-Aragonesa de la Corona d'Aragó, igual que Aragó, que el Regne de València i el Principat de Catalunya, diguéssim, era una organització política que, com totes les organitzacions de l'antic règim, hi havia un despotisme bastant evident, hi havia una desigualtat de classes, etc. Els agermanats aconsegueixen imposar un govern menestral, algo per semblant a el que alguns han comparat amb la Revolució Francesa, perquè és una lluita també contra els beneficis fiscals i que tenien els funcionaris del Regne de Mallorca, etc. I tenen un líder, que és Joan Colom, el qual aboleix l'esclavitud. A Mallorca hi havia una esclavitud també heredada de que, després de la conquesta de Mallorca per part dels cristians, els catalans i aragonesos, les classes baixes de l'antiga Mallorca islàmica, de la Medina Mallorca, passen a ser les classes pageses, etc. Llavors, igual que a València, a Mallorca hi ha molts topònims d'origen àrab, etc. I llavors la població més, diguéssim, les classes populars més humils de la pagesia de la Mallorca musulmana passen a ser esclavitzats, finalment alliberats quan se converteixen al cristianisme, però durant molts segles a Mallorca hi ha un tema molt important en l'esclavitud al camp. I una cosa que fan els agermanats, els revoltats, és abolir l'esclavitud. Joan Colom és un líder destacat dels agermanats. Quan les tropes imperials de Carlos V arriben a Mallorca per reprimir això, destrueixen casa seva, i li tallen el cap i el pengen en una plaça que està al centre de Palma. És una cosa que es van fer fotografies i quadres i tot, perquè el seu cap va estar allà fins una gàbia, fins al 1820. És a dir, va estar des del 1523 fins al 1820. Tenia preparat el PowerPoint i tal, però no sé si es veu en petit. Però a la plaça de la Porta Pintada, que és allà, no sé si està mai a Palma, però és el que avui en dia és plaça Espanya, al centre de Palma, va estar el seu cap penjat en una gàbia durant 3 segles. I no tenim cançons ni tradició popular de com va anar, sinó històries, des d'un punt de vista reaccionari d'historiadors com Cuadrado, que parlen que els agermanats eren satànics i que eren salvatges i tal. Jo crec que això explica una mica de la tradició del silenci imposat que hi ha a Mallorca, Com deia, el seu cap va estar exposat fins al 1820. El 1820, què és el que passa? Un altre antecedent del republicanisme, que és el trienni liberal, que és el liberalisme exaltat. Aquí és on comença la nostra història, la història que us vull contar, que és la història del moviment d'esquerres, diguéssim, liberals exaltats, republicans, socialistes, moviment per l'emancipació, que se desenvoluparà durant el segle XIX. Liberals exaltats són defensors de la Constitució de Cadis del 1812, i a Palma fan 2 coses. Una, treure el cap de Joan Colom de la gàbia i nomenar a Joan Colom fill il·lustre de la ciutat. I l'altra, com la Constitució de Cadis havia anul·lat, diguéssim, el règim de la Inquisició, de la Santa Inquisició, destrueixen el Palau Negre de la Inquisició, el Palau Negre de la Inquisició, que és on està el teatre principal de Palma. I ara hi ha un carrer darrere molt estret que puja, que posa Costa de la Inquisició, perquè era on passaven els heretges, els xuetes, els jueus conversos, etc. Llavors fan aquestes 2 coses.
Jo es tornava la Mallorca lluitadora, no? Encara que hagués hagut aquests segles de silenci imposat, va haver-hi aquest esclafit, diguéssim, de lluita. I mireu que és curiós que la nova premsa liberal té una publicació, un diari, diguéssim, que es deia El Eco de Colom, que el que feien era, igual que existia a Castella El Eco de Padilla, amb el mite referent dels comuneros, doncs ells van fer El Eco de Colom recordant les germanies de 1521. Després aquest periòdic es fa servir Correo Constitucional i, com us dic, presentava els liberalment exaltats. És una recuperació romàntica dels revolucionaris d'aquestes èpoques que veien com llunyanes, no? Era l'eco de Colom que encara se sentia dintre del silenci. El xoc entre absolutistes i liberals se viuen al carrer, com us dic, l'església dels dominicans i el palau de la Inquisició cauen, i com diu Brownstein, que és un autor jueu-americà que estudia el judaïsme a Mallorca, els xuetes, no? Que eren els jueu-conversos, que després de 1492 s'havien convertit al cristianisme, però seguien estant perseguits. De fet, van estar perseguits quasi fins a la Guerra Civil. Els xuetes, no? Que són els judeoconversos, foren vilipendiats com a autors de la maleïda Constitució i per aquesta impertinència hagueren de sofrir la pèrdua de llurs béns i llurs vides. Bueno, qui eren aquests liberats exaltats? Es puc destacar Francesc de Villalonga i Escalada, que era un aristòcrata progressista partidari dels liberals, i que, segons Brownstein, existiren unes memòries inèdites d'aquest personatge on indicaria que era una... O sigui, escriu el seu net, era una guerra al món la que el meu avi jurà de lliurar contra l'antic rei, quan hagué d'exiliar-se de Mallorca durant el període de la restauració. Per influència seva, quan, curiosament, era una família que havia donat molts funcionaris a la Inquisició, foren destruïts el convent dels dominicans i el palau de la Inquisició. Curiosament, aquest liberal exaltat Villalonga serà pare d'Antoni Villalonga, que serà batlle de Palma, alcalde de Palma durant la Primera República, i avi de Francesc Villalonga net, que serà alcalde durant la Segona República, i també família de Gabriel Alomar Villalonga, que també és un autor important aquí a Catalunya, del qual Rob Solà ha fet un llibre també, no? Bueno, entre les anades i vingudes del segle XIX, el pensament progressista evoluciona, no? Bueno, moltes vegades s'explica com una cosa gradualista, no? Primer teníem liberals, després republicans, després demòcrates, després republicans, després republicans federals i després socialistes i anarquistes. Això no és exactament així, perquè si un va mirar els textos originals dels republicans de mitjans de segle, ja eren socialistes de bon principi, ja volien la intervenció de l'Estat per disminuir les desigualtats socials. Bueno, no, tranquil·la. Llavors, aquesta cosa del gradualisme és una cosa que podrien revisar perfectament i que no és del tot així. Bueno, el diari de referència a aquesta època, del 1873, es diu El Iris del Pueblo i exercia d'òrgan dels partidaris de la República Democràtica Federal. Sí, per als republicans federals mallorquins, com per exemple Antoni Villalonga, l'objectiu era la construcció d'un estat balear que formés part d'una Espanya republicana. La creació d'escoles... Digues. Hi ha molt soroll. Han entrat un grup de nens petits. Val. Sí. Ara sí. Bueno, recapitulant, potser anem molt ràpid, però hem fet les Germanies, hem fet el trienni liberal 1820 i ara hem fet un salt cap endavant fins a la Primera República, 1873. Clar, en 1873, l'11 de febrer, se declara la República a Espanya, la Primera República. Després que Isabel II fulli d'Espanya, després de greus casos de corrupció, els borbons són així, i tenim per primer i darrer cop en la història d'Espanya dos presidents catalans. Estanislau Figueres, que després d'una crisi se'n va dient estic fins als collons de tots nosaltres, i Francesc Pi i Margall. I són els dos únics presidents catalans que hi ha hagut en la història, diguéssim, del conjunt de l'Estat. A Palma, durant el sexenni democràtic, que he dit abans, el 1868, que és quan els borbons fullen, els republicans van escolcar una estàtua
dedicada a Isabel II, que crec que la tenia també per aquí. Aquesta també com al centre de Palma, i avui en dia jo encara es coneix, bé, bueno, clar, és que tan petit, però bueno, aquí hi ha una imatge de com els republicans, allà el 1868, amb cordes i tal, es veu com estan tirant l'estàtua cap al terra, no? I en el seu lloc van posar un arbre, que d'aquí per cert, del títol de l'arbre de les llibertats, que és un arbre de les llibertats. L'arbre de les llibertats és una tradició que prové de la Revolució Francesa, del republicanisme francès. Quan hi havia un canvi polític, el que feien era plantar un arbre. Aquell arbre representava l'arribada d'una nova era. Llavors, com ells van canviar el calendari, van canviar tot, entenien que havien començat una nova etapa de la humanitat i com a símbol d'això el que feien era plantar un arbre que representaria el naixement d'aquesta nova època, no? Hem trobat on estava aquell arbre, que era just on estava l'estàtua d'Isabel II. A Barcelona ho vam trobar en fotos d'Albert Portillo. L'arbre estava ubicat a plaça Universitat, just davant d'on està l'edifici històric de plaça Universitat. I bueno, evidentment tots aquests arbres ja no són, perquè els van arrencar en la restauració, no? Perquè eren un símbol d'això. Encara que hi ha alguns pobles, a Girona i tal, on encara se conserven arbres de la llibertat. És un símbol d'aquella època republicana, no? Bueno, a pesar d'aquest moviment republicà, que hi ha una alcaldia republicana a Palma que intenta fer coses, tot. També hi ha un diari que es diu el Cantón Balear, amb el cantonalisme, però bueno, el cas és que finalment la reacció guanya, no? Tornen els Borbons, torna Alfons XII i se restaura la Carme, no? Arriba la restauració borbònica, passen els anys i sí que van tenir un president d'Espanya que era mallorquí, que era Antoni Maura. Maura era un conservador que va reprimir durament la setmana tràgica a l'any 1909 les revoltes que han esclatat a Barcelona, que es van fer en contra d'enviar tropes a la guerra del Marroc. La setmana tràgica, no? Que diu la historiografia oficial, encara que els anarquistes, els socialistes i tal, li van dir la setmana gloriosa, no? Perquè havia estat una setmana de lluita. Bueno, a Mallorca, contra Maura, se fa un gran míting a la plaça de Toros de Palma i allà se reuneixen per primer cop republicans i també socialistes per declarar el seu rebuig al terror que Maura havia exercit contra la classe treballadora de Barcelona. Jo us vull llegir una cita de com la premsa conservadora de Mallorca veia aquell míting. Diu: se celebrà aquell mes d'octubre a la plaça de Toros de Ciutat un míting en contra de Maura, organitzat ja pels republicans i els socialistes junts. L'assistència fou considerable, amb 6.000 persones, i sembla que els conservadors de Ciutat no ho podien creure. Un míting contra Maura en Mallorca, en su pròpia casa? Bueno, els insults contra els participants foren tremends. Canalla mundial, basura social, chusma revolucionària, apaches, incendiarios. Bueno, és una mica la disputa política i teòrica que hi havia en la Mallorca de l'època. Doncs passen els anys, fem un altre salt cap endavant, històric. Hi ha la vaga de Canadenca, no? El 1919. Hi ha l'assassinat de sindicalistes conservadors aquí, hi ha el pistolerisme. Hi ha el final de tota aquesta història. La burgesia catalana li proposa al capitán general de Catalunya, Miguel Primo de Rivera, donar un cop d'estat. Per tant, la burgesia en aquest moment té por a perdre tot. Acaba de passar la Revolució Russa. I a Itàlia governa Mussolini, per la qual, davant la por de la revolució, els és igual sacrificar la democràcia liberal, tot això que és tan important, l'estat de dret, tot això res, dictadura i repressió. I com afronten llavors els republicans mallorquins aquesta situació tan complicada? Bueno, doncs proposen la unió entre republicans i socialistes en el que se la dirà el conjuncionisme. El conjuncionisme no és altra cosa que la conjunció entre republicans, més o menys confederals, però encara hi havia una part que eren republicans federals seguint aquella cosa del republicanisme de Pi i Margall, no? Recordem el republicanisme de Pi i Margall del pacte sinalagmàtic. Què és això, el pacte sinalagmàtic? Doncs bé, és un republicanisme que comença amb l'individu, després passa al municipi, després al país o la regió o l'estat, Catalunya, el que sigui. Després una federació, que seria una federació
espanyola, inclús ibèrica, perquè a vegades s'inclou a Portugal, i després ja Europa, la humanitat, etc. El republicanisme és un invent absolut, el republicanisme federal és un invent absolutament català que evoquen els republicans tant de Mallorca com del País Valencià. Però, clar, amb això no basta, sinó que segueixen l'aposta d'un autor que és Jan Joguer de que no pot haver-hi republicanisme sense acabar amb la desigualtat social, no? Entenent aquí per socialisme la superació del capitalisme i el control obrer dels mitjans de producció. Bueno, entonces va arribar la primavera. Què és la primavera? La primavera va ser el 14 d'abril de 1931, la Segona República, on republicans i socialistes arriben junts a l'Ajuntament de Palma. I un vell republicà com és Francesc Villalonga, un nou com és Emili Darder, intenta fer sobretot reformes sanitàries i educatives. Que a Mallorca, a Palma no és una ciutat, tampoc, on hi hagués grans vagues o grans barricades i tal. Però tens aquests personatges que intenten fer mesures sanitàries, acabant la tuberculosi, no? Emili Darder era un metge que va intentar higienitzar el que eren els barris dels treballadors quan hi havia una epidèmia molt forta de tuberculosi, reformes educatives, defensa de la llengua catalana, etc. I al mateix temps hi ha una antiga membre del Partit Republicà Federal que se fa comunista, un barri que és el barri del Molinar, que és com el barri més de fàbriques de Palma, no? Sobretot del tèxtil, fa un sindicat de teixidores, i aquesta destacada militant comunista, antiga republicana federal, aconsegueix una certa influència, i el nom d'aquesta dona era Aurora Picornell. Aurora Picornell després, com us explicaré, militant comunista, va ser assassinat durant la Guerra Civil. Diuen les males llengües que els falangistes que la van assassinar van ensenyar les seves calces en un bar rient-se i això, i per sort l'any passat en una fossa comú a un poble que es diu Porreres van poder trobar els seus restos perquè van trobar la seva estilogràfica i la van poder reconèixer perquè havia el seu nom i no sé què. Llavors, ens ha costat quasi un segle trobar les seves restes, no? d'Aurora. Però tornant una mica al que estava dient d'abans de la Guerra Civil, de la Segona República, la clau és que se supera la fragmentació i se crea una confluència entre diferents partits. Tenim Acció Republicana, tenim el Partit Republicà Radical Socialista Independent, que eren els seguidors del Marcel i Domingo, tenim la Unió Republicana Federal d'Inca, la Joventut d'Esquerra Felanitx, diferents partits republicans locals que finalment creen un nou partit. Aquest partit és l'Esquerra Republicana Balear. Vosaltres direu, l'Esquerra Republicana Balear deu ser el mateix que Esquerra Republicana de Catalunya, però a Mallorca. I no, res a veure. L'Esquerra Republicana Balear és una fusió entre els Gazaña, o sigui, republicans que participen al l'estat espanyol, i republicans federals. Per tant, no és com l'Esquerra Republicana de Catalunya, que està formada per republicans com Companys, etc., però també per independentistes d'estat català com Macià, no? És una altra història a Mallorca realment. Encara que veurem que coincidiran amb el temps una Esquerra Republicana de Catalunya, una Esquerra Republicana de Balears i una Esquerra Republicana del País Valencià, en els anys 30. És una època de les tres esquerres republicanes, cada una són fusions de diferents partits, de su padre, de su madre, són històries diferents. Però les tres, d'alguna manera, són les diferents branques que van naixent del mateix tronc de l'arbre de les llibertats. Són diferents mutacions del republicanisme en cada un dels territoris. No? De fet, l'Esquerra Republicana de Balears, com deia Joan Sancho, que ara us llegiré, pareixia que s'inspirava més en el que havia passat a València, al País Valencià, perquè deia, llegeixo, imitant València, on les esquerres s'han unit sota la denominació Esquerra Republicana del País Valencià, amb una completa independència en la seva vida interna i en tots aquells assumptes propis de València. Però a l'ensems mantindrà una íntima relació amb la resta de forces de la República, a fi de contribuir a una política general. Vull dir que de les tres esquerres republicanes, l'esquerra republicana balear a la que s'apareix, a la que s'assembla, és a la valenciana, en la combinació de forces
internes. I, claro, el que ha passat és que s'ha recuperat la Generalitat de Catalunya després del 1931, no? Recordem, Macià declara la República Catalana, Companys declara la República en general, al final el govern de l'Estat i el govern de la República Catalana arriben a un pacte tàcit i se recupera l'antic nom de Generalitat de Catalunya, que haurà d'encaixar d'alguna manera en la nova Constitució que es farà. Llavors, bueno, els republicans de València o de Mallorca poden pensar, i nosaltres no. Nosaltres no tenim dret a tenir la nostra pròpia regió autònoma, estat propi, república confederada... Bueno, les pròpies institucions pròpies. I aquí hi ha un debat molt interessant sobre si tenia autonomia pròpia o no. De fet, el cap de setmana passat vam estar a Mallorca xerrant amb les fundacions Verdi i Mascaró i encara hi ha un debat molt freqüent que és que, per exemple, en Gabriel Alomar, que és mallorquí però que viu a Barcelona, diu, ojo, potser seria millor idea que, si un cas, Mallorca, Menorca i les Illes se federassin en Catalunya perquè si hi ha una autonomia pròpia, com la dels moviments republicans no són tan forts a Mallorca, potser aquesta autonomia pròpia acabi en mans de les dretes. I, de fet, l'anteprojecte d'estatut a Mallorca i a les Illes Balears és molt complicat, perquè això se fa des de Mallorca, les altres illes no ho veuen clar, hi ha una part de Menorca que el que vol és directament, del republicanisme menorquí, que el que vol és unir-se directament a Catalunya també, però llavors finalment els republicans mallorquins, els republicans federals mallorquins, els republicans de l'esquerra republicana balear, diuen no, nosaltres hem de tenir les nostres pròpies institucions perquè nosaltres som un poble a part de Catalunya, encara que parlem la mateixa llengua, etc. I llavors el seu intent, la seva esperança és intentar crear una autonomia igual que la de Catalunya a Mallorca i al conjunt de les Balears. Però clar, aquests debats són molt farragosos, però, diguéssim, l'intent és d'intentar construir una autonomia balear que no va arribar a existir, no va donar temps. Igual que l'Estatut d'autonomia del País Basc es va fer en plena Guerra Civil, doncs la qüestió mallorquina o la qüestió balear en termes amples no se va arribar mai a tractar. Veurem que a València és diferent perquè hi ha aquest tipus de propostes sobre de la CNT i tal, de com fer un estatut valencià i tal. Bueno, després, el que va passar després ja ho sabem, no tots? La Guerra Civil, el feixisme. A Mallorca hi ha una importància molt gran del feixisme italià. Hi ha un desembarcament de les tropes de Mussolini, vull dir, són literalment feixistes, del partit feixista italià. Envien un personatge que li diuen el Conde Rossi, que és un fals aristòcrata, que se dedica a juntar-se amb les autoritats locals, a anar de dones, a anar de festa, que era un personatge important, i que deia molt, i ho recordava la gent gran, tutti il Rossi fucilati, no? Tots els rotllos afusellats. Li canvien el nom a la Rambla de Palma per via Roma i posen dos estàtues de dos romans i els italians durant un breu temps són com els senyors de Mallorca. També era un lloc estratègic des del que atacava Barcelona, com sabreu segurament. I en això vull fer una reflexió, clar. Les esquerres espanyoles, les esquerres catalanes, les esquerres dels anys 30, segurament eren les més fortes d'Europa. Per què? Per què dic això? Doncs perquè en Itàlia fan la marxa sobre Roma, a Alemanya Hitler arriba al poder cremant el Reichstag i després fent unes eleccions, i aquí, per parar el que s'estava fent, per parar les mesures de la Segona República, per aturar els sindicats, per aturar tot el que es volia fer, van haver de muntar un cop d'estat, van haver de muntar 3 anys de guerra civil, i encara així tot això, i 40 anys de dictadura, i encara així tot això no ens ha servit de res, perquè nosaltres seguim aquí i seguim recordant i no han acabat per nosaltres. Llavors, ja acabant una mica, i ara, si voleu, podem fer preguntes, o ja li passaré al Xavi o el que vulgueu, on anem de temps? Anem superbé, si m'hi diu.
Clar, l'educació, la sanitat, eren els temes centrals dels ajuntaments republicans d'aquella època, i també la defensa de la llengua. També hi ha el debat sobre la qüestió de la unitat de la llengua catalana. Hi ha una cosa que és el missatge en els catalans sobre si començar a refer les relacions culturals i institucionals amb el Principat, no? En Catalunya. I tot això, com us deia, ho van haver d'aturar per la força militar. Volia recuperar un concepte, no?, que utilitzava l'alcalde Emili Darder, que era el concepte de l'amor a Mallorca. L'amor a Mallorca per als mallorquinistes com Darder passava per conservar els elements tradicionals, però sense que tampoc fos un tradicionalisme retrògrad que impedeixi a la societat avançar. Per ventura, la millor manera de recordar el republicanisme mallorquí a l'Esquerra Republicana Balear i a Emili Darder sigui amb una cita que us vull llegir d'un article que va publicar el 1917, que es deia justament Amor a Mallorca. I diu: hem de despertar del nostre somni i abandonar la nostra calma. Hem de desposseir-nos del nostre personalisme i posseir-nos d'humanisme. Agrupar-nos per constituir centres culturals que ens relacionin amb la resta del món i poder seguir a l'avantguarda de la marxa progressiva de la civilització. I fer una selecció del que és bo i del que és dolent que hi ha a la nostra Mallorca, per honrar el primer i fer desaparèixer el segon. Clar, tornar la vista enrere 150 anys no és fruit d'una nostàlgia, de dir que bé estaven llavors. La nostàlgia moltes vegades pot ser reaccionària. Però podem rescatar del passat, les lluites del passat, les victòries del passat, com en cada derrota, per molt grossa que fos, s'aconseguia refer-se i s'aconseguia tirar endavant, la resurrecció del sentiment revolucionari, i al final, dintre de la memòria, de la memòria que nosaltres intentem fer, una memòria llarga, en diferents moments, eviten les promeses de noves victòries en el futur. I per això hem volgut fer això.